el que més m'agrada de l'esportiu? Que puc ajudar la gent a portar una vida sana. M'encanta, m'ho passo superbé. A part, coneixes a moltíssima gent. Valoro que fem una gestió socialment responsable. I cuidem el medi ambient. M'agrada perquè és un club que pot vindre tothom. I sigui com sigui, tinguis l'edat que tinguis. M'agrada que les instal·lacions siguin modernes i que les renovin sovint. M'agrada fer les activitats més canyeres. Hauries de veure les seves cares quan surten. M'encanten. M'agrada que ens formem contínuament per ajudar al màxim. M'encanta que nosaltres som més que fitness.